indemnització de 1.000 lliures perquè els han caigut 170 pilotes al jardí en 11 mesos. Ho sabies, això, o no? No, pilotes d'on els cauen? D'una pista de tenis? D'una pista d'una escola, del costat, que això toca 2 pilotes per dia, I, bueno, el jutge ha fallat, que sempre he trobat curiós això de fallar. Si ha fallat és que... Ho ha fet malament. Ho ha fet malament, ha fallat, ho fallo, collons. Doncs, bueno, ha dit que aquesta gent se'ls ha d'indemnitzar amb 1.000 lliures perquè és que no poden fer res, no poden fer barbacoa, fots allà... Clar, són britànics, tampoc no foten paelles, vull dir, foten, jo que sé, fish and chips, doncs hi fots la pilota dins del d'allò i s'emprenyen, no? Clar, és el que té. Jo ho trobo molt malament, Carles, perquè no em vull imaginar el trauma que pot causar aquesta sentència en la pobra Quitxalla. Què és això de que un particular defensi la propietat privada influint en l'educació d'uns indefensos escolars que estan construint la personalitat i les capacitats sensomotores, Quina crueltat, Que sí? Però que són bojos, són bojos aquesta parella. Jo els detindria, Són capaços de posar un cartell amb lletra vermella agressiva, perquè saps que en vermell és agressiu pels nens, que digui, si us plau, respecteu casa nostra. Exacte. Mira, per acabar, jo proposo seriosament solucions. Primera solució, un bon filat elèctric amb punxes amb una canya llarga per anar despenjant les pilotes gratinades cap a l'altra banda. Segon, un gos de presa psicòpata ensinistrat que en pilota que caigui i pilota que rosegui. I un cop a la setmana es retornen totes les pilotes a l'altra banda, rebentades, plenes de bava canina. O això, o obrir una botiga de pilotes al Wallapop. Mira, potser que aquesta última està bé.